Lutheran, ja. Vielleicht sprechen Sie Deutsch? English. Oh, my English is very bad. No. No. Je suis catalan. Catalan. Barcelona. Ja. Coneixes Barcelona? Ja. I hoped, I hoped for 10 years. Yes. To Santiago. Compostela. Compostela. Walking? Yes. Well, yes. From? Together with my son. Yes. Ah, okay. I But was. you look very well. You look very well. No? How many years? Last, I am in August 76. 76. Yes. We are 66. Oh. Good luck. Good luck. 66 años. My woman say you dress very well. Typical, no? Typical. My dress Yes. is authentic. It's authentic. Okay, it is from my Cotton? Cotton? my cotton. Cotton. It's cotton. It is from my grandma. Ah, és de la seva àvia. It is from my aunt. Això és la seva tia. Not all. But this and this. Ah, yes. But I like all authentic. I li agrada les coses autèntiques. It is from my mother. La senyora de la seva mare. Fragment from no? Hen? No. Wat is een fragment? Fragment. The plot of plots. Yeah. The battles, yes. Yeah. All is linen. Ja, Linen. Linen. Cotton. I cotton. Això sí. Això també us he fet jo, quan era petita, aquesta... My mother said, each word is one. Yes, one. Yes. Yes. A l'escola. In the school. Oh, I made this many years. But last two come not because my Ah, ja, Hill. Allò que ha passat l'any temps, perquè passava l'any anterior, estava amb la seva mare. Ja. Diuen que està en català. Yeah. But all is normal. In my age, I am young. But this church is 50, 100 years old. Not all is 50, 100, but walls, construction, all this stuff. Yes, I see. 50, 100. 500 anys d'antiguitat, que aleshores tot això aquí ho han fet posteriorment des de les finestres. Yes, altar. And design, and this balustrade, Yes. it is from century 19th. No sé què diu. 19th. Yes. There seated family who finances this church. Privada que va financiar Yes, aquest tipus de yes. murs. Which side of Letonia? Letonia. If you come with me. Deuen esmorzar ara.
És una petita capella luterana que està al mig del bosc. Ens atansem. I el pare. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I el pare i la mare. En quin dia estàs del diari, Josefina? Quin dia estàs? Ahir, que vam estar rica al matí. Bueno, avui hem demanat una cosa que no sabem què és. Com es diu? Com ho has dit tu? Explica. Jo què sé, tot és una aventura aquí, tu. No sé què és això. Això és la sopa. I això, el que ha demanat la Josefina. Que el Paurat, mira que ho deia, paprika i l'he cagat. Bueno, felicitats. Que estàs fotent una Guinness. Xin-xin. Quina agafes? Jo aquesta, que és col. La teva és hot. No, és al revés. Al revés. Hòstia, amb els pantalons blancs que porto. Joder. No ens picarà cap bitxo aquí? Segur que no dormim. Делаем такие. Попробуешь дальше? Основное вот покачивать, как будет поворачивать, так. Во, лангзам. Повернись тут, что. Красное пятно было. Приехал, тоже. Wieder. Блин, вот эти вещи могут съемать.
Què? El què? La cadena del Mar Bàltic és freda, o no sé què Què va? Allà? Això és com Castelldefels. Però mira, que encara estan a dintre. No cobreix. Mira, mira. Joder. Però el tenen caminant fins al Cinqui. El tenim aquí al davant, el Cinqui, el Cinforts. Mira, tenim aquesta illa d'aquí. Imagina? Mira-la, aquí. Aquí. Aquesta. Ui, ara sí que està freda aquí. No, no passa, ves cap allà, ves. Espera, no ens robaran res, no? No, home, no. Tenim tot allà, Que sí. A ves la illa. Ui, aquí sí que està freda. Clava la bandera! Maria està pujant. No sé si és més. Ah! Aixeca't. Pots? Pots aixecar-te? Com es diu el museu? L'Hermitage. Не-не-не, я говорю. Я говорю, сегодня говорю, спокойно отдыхай. Завтра, говорю, поработаешь, говорю, я тебе заплачу. Я тебе сейчас денег заплачу, Sí. а ты не выйдешь, или выйдешь с похмелья и скажешь, ты не хочешь туда больше. Aquesta passarel·la és xula, xula de veritat, Que tinguis que anar a la platja i trobis... És quina olor de fusta? Sí. És el seu d'això, És maco, aquest bosc. La seva indústria, tu. Tota la gent a la platja... Quina sorra. Ai, la mare que em va parir. Hosti, quina sorra. És una passada, això.
Preciosa, eh? Sí. Una passada. O sigui, la carretera va bordejant tot el mar, tota la costa. Sí.